Tenim una notícia de darrera hora. Poc abans de les dues del migdia, la Guàrdia Civil ha trobat el cos d'un home a Formentera, a la platja d'Es Ministre, a la banda de Llevant. Sí, sobrava a 50 metres de la costa. De moment encara no s'ha pogut identificar. Ara investiguen si podria tractar-se d'un dels dos homes que varen desaparèixer dimarts a Eivissa. Recorden que un d'ells passejava per Cala Sant Vicenç, mentre que l'altre va desaparèixer per Portinatge.